El procés de vot electrònic és ràpid i senzill. Quan fem clic en l'enllaç de votació apareixerà la pantalla d'accés a UACloud, excepte que ja tinguem la sessió en UACloud iniciada. Si no és el cas, incorporem el nostre usuari i contrasenya i apareixerem directament en les eleccions en què podem votar. T'has de fixar molt bé en l'apartat d'atenció perquè és el que ens indica quines són les condicions per al vot. En aquest cas, 5 candidatures en total i només 3 poden ser del mateix sexe. Si jo en seleccione 4, per exemple, en l'apartat de dones, quan faça clic en revisió del vot, m'apareixerà un missatge que indica que el nostre vot serà nul si no el canviem. En aquest cas, perquè he excedit el màxim de 3 vots en les candidatures del mateix sexe. Si faig clic en acceptar, m'avisarà que el meu vot és nul i podré canviar el vot. Si confirme el meu vot, insistim, serà un vot nul. Canviem el vot. En aquest cas fem 3 del mateix sexe i 2 de l'altre sexe i és correcte perquè sumem un màxim de 5 candidatures. En la nostra votació revisem el vot, comprovem que són les eleccions correctes i confirmem el vot. Quan ja hem confirmat el vot ens apareix el rebut del nostre vot per si volem revisar que hem votat i el codi de control també necessari per a la revisió del vot. Podem copiar les dues dades o podem imprimir-les. I amb això el procés de votació quedaria tancat.